Exposició, impremta i biblioteca a l'Hospital Militar de Montserrat, 1938-1939. En començar la Guerra Civil, els monjos de Montserrat van haver de fugir del monestir, que va ser confiscat per la Generalitat de Catalunya per tal de protegir-lo. Joan Puig i Ferreter, durant pocs dies, i sobretot Carles Gerard i Otengualda, en van ser nomenats conservadors pel conseller de Cultura Ventura Gassol. A partir de l'abril del 38 i fins a la retirada de l'exèrcit republicà al gener del 39, el recinte va esdevenir un hospital militar de l'exèrcit de l'Est anomenat Clínica Zeta i va albergar fins a 3.000 soldats convalescents. De la mà del poeta Manuel Alto Laguirre, els soldats de l'11è cos de l'exèrcit de l'Est imprimiren llibres i diaris sota el segell d'Ediciones de l'Ejército del Este, tot aprofitant la magnífica impremta que els monjos havien deixat al monestir. Els llibres impresos d'escriptors de renom internacional com Pablo Neruda, César Vallejo i Emilio Prados són considerats avui en dia rares edicions de bibliòfil. Per primera vegada es poden veure junts en una exposició gràcies a la col·laboració de la Biblioteca del Monestir de Montserrat i la Biblioteca de Catalunya. L'exposició es podrà visitar fins al 16 d'abril de 2021 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.